Bon dia, xics. Anem a descobrir coses sobre els éssers vius i el lloc on viuen. D'acord? Mireu, així tenim una girafa. Veritat que sí? La girafa té el coll molt llarg. Sabeu per què? Perquè amb el seu coll llarg pot menjar les fulles dels arbres. La girafa ha evolucionat. El seu coll s'ha fet llarg per poder menjar. Els animals i les plantes evolucionen per poder menjar. Mira, així n'hi ha un insecte. A que no t'ho creus? Busca'l. No està? Sí, que està. Mira, vaig a donar-te una pista. D'acord? Aquest és l'insecte, veritat que sí? I això són les antenes. Els éssers vius, per sobreviure, per a que no se'l mengen altres animals, per exemple, es camuflen, com aquest insecte full, crec que és insecte full, o el camaleó. Mira, una planta, que les plantes, com són éssers vius, també s'adapten. Això és un cactus és una planta. I té flors. Però què té així per fora? Punxes. Les plantes s'adapten per a defensar-se també. El cactus té punxes per a que no l'ataquen altres animals. A més, el cactus està en el desert i per dins està ple d'aigua, perquè el cactus arreplega tota l'aigua. Les plantes també s'adapten per a defensar-se d'animals i per a sobreviure. Repassem. Les plantes i els animals s'adapten, evolucionen, per a viure en llocs on fa molt de fred, molta calor, falten aliments o hi ha aliments, o també per a defensar-se d'altres animals o inclús de persones, que les persones també poden fer mal a altres éssers vius. I tu, fas mal o ajudes als animals i a les plantes? Sempre has d'ajudar, així que adeu.